Ah, voleu fer el resum en castellà. En castellà. Ah, perdoneu, estava esperant la pregunta. Ah, no. Disculpeu, vale, doncs faig el... Al principi, no, que portava a nivell centre. Sí. Però és que ja ho tenia en català, avui ho podríeu subtitular. Home, no. Sí, sí. Jo crec que sí, no? Avui és un bon dia. Home, però si tothom ens avui podríeu subtitular. En castellà, justament. Ens estàvem esperant justament, vinguda a primera hora, per poder-hi fer una pregunta pues, en castellà, també. Però teniu les imatges... Si pot contestar en castellà, millor, sisplau. No, ja ho he dit. Avui, jo, és que avui, a més, és que no. Avui ho fem en català i podeu subtitular-ho. És que no tenim cap problema lingüístic a les escoles catalanes. És que no el tenim. Ja està. I després, doncs, traslladeu, ho expliqueu en català i ho subtituleu. Digui això mateix en castellà. Gràcies. No hi ha ningú problema. Ja estem.